Sóc un home! Em fa por l'Slender! Ah! No! Molta gent m'ha comentat que els havia agradat el vídeo anterior de Lost in the Red Forest en català i que, bueno, no hi ha gaire gent fent-ho i he pensat, bueno, què coi, no? Provem, a veure què passa i provem un altre joc, un clàssic, que és l'Slender de 8 Pages, que en teoria hauria de ser bastant fàcil de jugar i per mi, perquè l'Slender no me caga gaire, però jo sóc d'aquells que li tenen por a la Sadako i tal i qual. Però, bueno, jo què sé, segur que l'últim vídeo me va cagar una mà negra que sortia d'una finestra, o sigui que jo què sé, pot passar qualsevol cosa, no? O sigui que, no sé, allá vamos y a ver qué pasa amb Slender de 8 Pages. Vale, help me. Ja comencem. Pages una de 8. Jo no sé si hauria d'entrar aquí. No. Vale, hi ha una... hi ha una valla, vale. O sigui, per aquí no es pot. No es pot. Vale, següent nota. Creepy de collons. Ok. Slender, tío majo. No, veig una merda, és que és com si hi hagués un mar de tinta negra de calamar pudent i és tinta de Tulu. I per això és tot tan fastigosament fosc. El Tulu i l'Slenderman estan clarament emparentats. Vale, ara estic sortint amb una clariana. Vale, llum. Vale, ara estic amb una mena d'edifici molt xungo, amb un passadís molt llarg. Bueno, aquí he viatjat en el temps perquè aquí abans m'he cagat jo i això és la meva merda, vale? Ok. No. Jo no acabo d'entendre què coi és aquest edifici, perquè clar... Jo entenc que aquí... Ok... Jo crec que dins d'aquest edifici hauria d'haver una pagineta... Ahà! No. No! No! Per què no hi ha llanterna? Per què tinc llanterna? Per què no la meva puta llanterna? Per què funciona la puta llanterna? És que estic a punt de plorar. Vale, hi ha algo. Hi ha com un dipòsit de gasolina, no sé molt bé què... No sé molt bé què coi és això, però... Vale, o sigui, és com... Si hagués... Vale, ja, està ja perquè només volia aconseguir una pagineta, jo no vull veure l'Slender, jo només vull una pagineta del llibre anti-Slender, Hola Slender, si vols podem ser amics, podem sortir junts els caps de setmana i anar de festa i beure gin tònics i vodkas amb llima i ser feliços i menjar nissos.
Joder, per un segon pensava que hi havia els peus de l'Slender al meu davant. Vale, vale. Joder, un altre túnel? Hòstia! Bueno, estic tope suat, en plan... en plan fregona de cuina, però bueno. Constantment putada i... No, però per què? On és? Si no el veig... Jo no l'he vist, i no hi eres, Slender, on eres, tio, on eres? Telepatia, jo què sé, m'ha trucat per mòbil i el tio s'ha cagat, però jo no l'he vist, Slender, tio. En sèrio, jo no l'he vist cap Slender, aquí no hi havia Slender, aquí hem enviat un WhatsApp i el mòbil s'ha cagat, i ja està, però jo no he vist una merda, ni Slender, ni Slendera, ni Slenderona, ni Slender mamona, jo què sé. És que, no, en sèrio, o sigui, no. Vale, és que a més me dóna la impressió que, o sigui, la llum és com si s'anés apagant, pot ser que se m'acabin les piles de la merda de llanterna, pot ser. No! Què collons acaba de passar? No ho entenc. Sí, tio, s'acaben les piles. Merda puta de Satán y de esa puta madre. No me jodas, tío, no me jodas. Venga ya, nen, ves a cagar panteres y Slenders calvos y de cara blanca, tío. Aneu a la merda, l'Slender, la Slendera i l'Slendero, tío, però... No me jodas. Però què és d'anar aquí? És super velocitat o què? De què va això, tio, nen? O sigui, en sèrio? O sigui, no entenem prou que el joc sigui una putada que a sobre... Ah! No! What? Cago en... puta mare! El calvo dels collons! El puto calvo, me cago en Déu. Ai. Vale. 3 de 8. Continue. Vale, hi ha una... Vale, veig una pàgina aquí ja. Ja la veig, ja la tinc. Don't look or it takes you. Ok, simpàtic Slenderman. Segresta crios, o jo què sé. Bueno, farem veure que no li hem fet aquest comentari lleig. Així no ens tindrà més mania de la que ja segur que ens té. Sóc un home, em fa por l'Slender. Ell me té por a mi. No, la veritat és que no. Vale, edifici, paginetes, boniquetes. Toma. Follows. No hi ha Slender, l'Slender me deixa agafar totes les paginetes que vull, perquè l'Slender m'estime. Sí. Ara, com que ja hi ha amistat, ja ens coneixem, l'última vegada que em va pelar, doncs ara, clar, me deixa el meu espai, me tracta amb carinyo, me compre pàgines que em pega als llocs perquè les vagi col·leccionant. En el fons és una història d'amor, aquesta. Vale, Slenderet. Toca'm el culet. No me'l toquis. Hòstia, és que... Si almenys trobés la valla, te diria, vale, he avançat, jo què sé. Soc el país... No, que no, tio, que no, però... Que no, tio, però és que només n'hi tinc 2. No, tio, no, però què fots, tio? Ves a la merda, ves a cagar, ves a parir panteres, tio, que no? Però que no, que si està jugant 10 minuts, que no, que se'm vagi a cagar. I a més és que no el veig, és que com me pot estar matant? Però si no hi és, tio, no. I don't accept that. Fuck off.
Fuck off, Slender, calvo, fuck calvos, ves a la peluqueria, tio, compra't una peluca, fes com Mario Vaquerizo amb allò de peluquitas, ja està, tio, peluquitas, slenderitas, ja està, tio, però, o sigui, no, no, Slender a la peluqueria, Slender, compra't un amic, tio, però a mi no, vale, abre, pagineta, abre, no. Vale. Veu, m'estic jeoparditzant una altra vegada, tio. Vale. Bueno, he esquivat a l'Slender. És que és molt frustrant. Ara, o sigui, abans me feia por, però ara és frustrant perquè és en plan, vale, només tinc 2 pàgines, no hi ha dret, tio, de que m'estiguis a punt de pelar ja. No, o sigui... No em pot pelar sempre. No, aneu a la merda, tios, però o sigui... Sigueu una mica competitius, que no. Sí, venim que ballar sardanes. Damunt de la seva calva, ballaré sardanes. Serà l'Slender sardanista, ara. No, clar, tio, no sé què aneu, deixeu-me en pau. Deixa'm en pau, Slender, tio. Jo estic aquí, soc com una mena de bibliotecari boig a la casa de captura de pàgines del libro perdido de los Ándalos, i el tio aquest calvo és el cobrador del frac assassí, que l'únic que vol és quedar-se amb les pàgines perquè valen milions al mercat negre o jo què sé. Vale, vaya. Izquierda, derecha, izquierda. No. Si jo dic no, és que no, vale, Slender? No. Faig com el meu gos. No! Sit, Milu! Sit, Slender! Sit, calvo! Pobre Slender, aquí ha ficat-me amb tots els calvos del món, com si... com si fos un problema ser calvo, és que no hi ha dret. Ara me sento culpable. Ara me sento culpable, el pobre Slender aquí estarà en un costat del bosc plorant com una nenassa, en plan... M'ha dit calvo! És que m'ha dit calvo! Jo no soc calvo! Però sí, és l'arbre xungo que tenia una fulleta empegada per aquí, o sigui que... hauria de... No, sí, yeah, man. No, això és el que dic sempre que em surt l'Slender. No. Hi havia com una cadira, i a la cadira... Merda per tots els costats. I a la cadira hi havia... Hi havia a la cadira una pagineta... Ai, de merda, però si la cadira està aquí ara. Ai, la puta mare. Tio. A veure... Ah! Ah, no, això és fora. Això és fora. Izquierda, derecha, izquierda. Més merda. La meva. En 3, 2, 1. No. Ok. Per què no trobo la puta... Ah! No. Ah, aquí. Aquí. No, aquí no. What? Què collons? Ja, m'estic com a... descontrolat, no puc... What? No! Deixeu-me en pau, tios! Deixeu-me en pau! Hosti, quina cara que foto, tio. Merda. Bueno, que me mati ja! Que acabi amb el sofriment, però si això sembla... Ahora sí, es que estic esgotat ja, Slender, vine, quítamelo, dámelo todo, dame todo lo que tienes. Por favor. És que és veritat, és que no ho veig, és que només veig fum i alguna llumeta al fons ja està, Slender, comem el coño, jo què sé, però que no. O sigui, prou, Slender, yuhu, ara, per fi, oh, sí, no, ara, hòstia, cony de Déu, per fi. Slender. Jo deixaria aquí avui perquè per tots els quarts d'hora slenderejant i